doncs pretenia ser una diada festiva, una diada en la que doncs, poguéssim veure en un context una mica diferent amb els ciutadans olotins i olotines. Just ahir feia 125 anys de la creació del cos de la policia municipal i hem pensat doncs, que fer una jornada festiva, lúdica, en la que poguéssim fer una cursa, en la que poguéssim fer tot un seguit d'activitats, especialment amb els nens i nenes de la ciutat, doncs podia ser una ocasió bonica de poder celebrar de l'alegria que tenim per tenir aquests 125 anys al servei de la ciutat, doncs compartir-ho amb la gent d'Olot i bé, amb això estem avui tot el dia. Hem fet tot un seguit de coses, hem fet unes tasses amb el nostre escut amb motiu d'aquest 125 aniversari, hem fet uns estuixos de colors, hem fet tot un seguit de coses que la idea era poder, també durant tot l'any ho hem estat fent, de recollir aquests diners per poder aconseguir fer aquest pou solidari en el Senegal, la gent necessitada perquè puguin tenir aigua potable, els nens i nenes d'allà desafavorits. Tots aquests productes, els que no puguem vendre avui, els tindríem a disposició de qui vulgui fer doncs, un obsequi en el seu nen, en el seu net, a la seva neta, i si passen per les dependències, evidentment, doncs els seguiríem venent durant uns dies. Ha vingut la policia local de Sabadell, ha vingut la policia local de Lloret i la de Salt. Totes tres policies tenen una unitat canina, fan el seu servei, un servei molt eficaç. És una cosa realment que també ens agrada de veure-ho per veure en el ciutadà que li pot semblar arribada que es pugui oferir algun dia aquest tipus de servei. Són gossos de policia, són gossos de defensa, són gossos ensinistrats per trobar droga principalment i llavors, doncs bé, a punts conflictius d'aquestes tres ciutats ofereixen el seu servei. Avui faran un espectacle on els nens es puguin fer fotos, on realment es pugui veure com el gos aquest és capaç de defensar en el policia i d'atacar amb una persona si rep aquesta ordre, una exhibició en la que també trobaran droga. Tindran un cotxe i amagaran droga i llavors els nens i nenes que puguin venir avui doncs veuran realment com aquests animals ensinistres realment poden ser molt útils també pels cossos de seguretat.